Benvinguts a un nou Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies del món, de la investigació o les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I en aquest Compodcast comptem amb la presència de les guanyadores de la primera edició de la beca Olga Cebes per estades formatives a l'estranger, en aquest cas de la Fundació Antonius Musa. Elles són la doctora Delia Arcas i la doctora Nelly Garcia, que, com bé deia, han estat les primeres guanyadores junt amb el doctor Carlos Jareño, però en aquest cas, per qüestions de feina, el doctor no ha pogut aparèixer, que han pogut obtenir aquesta primera beca Olga Cebes. Així que, sense més, anem a explicar una miqueta com ha anat tot plegat, quina va ser aquesta rotació la que van fer aquestes dues doctores i com van conèixer la beca Olga Cebes. Doctores, benvingudes. Hola, buenas tardes. Doctora Arcas, comencem amb tu. ¿Dónde realizaste tu rotación? Explícanos un poquito. Bueno, yo realicé la rotación en el Hospital CHU de Guadalupe, que está en las Antillas Francesas. Mi rotación fue en urgencia, en concreto en el servicio de críticos de urgencias. Bueno, yo soy residente del último año de medicina de familia y yo quiero especializarme pues en urgencias, ¿no? Porque al final quiero trabajar en eso. Entonces, conozco a residentes que están haciendo la formación de medicina de urgencias allí. Y esto me proporcionaron el contacto de la doctora Delfina Delta, que es la jefa de servicio del CHU. En concreto quise realizarlas allí porque es un servicio de urgencias diferente, ¿no?, al planteamiento tanto de aquí de España, sino también el planteamiento francés, ¿no? Porque es una isla que al final no tiene capacidad para derivar a otros sitios más que Francia, pero claro, hay que cruzar el Atlántico. Y es un hospital muy grande que abarca mucha población, un tipo de población muy diferente a la población de aquí, de Europa, y también con una limitación de recursos que al final pues hacía que pudiera aprender muchas técnicas y manejo de urgencias que aquí no podía tener. Sí. No, perdona que te corte. Iremos ahondando un poquito más en tu experiencia, però també queria presentar a la doctora García i su experiència. En aquest cas, em sembla que la doctora García no va anar tan lluny, oi? No, efectivament, la meva estada formativa, bueno, encara hi estic, però durant tot l'any passat el que vaig poder gaudir de la beca va ser a l'Hospital Vall d'Hebron, concretament a la secció de neurologia infantil, que és el nostre hospital de referència i bueno, que actualment porta moltes línies d'investigació i és pioner amb malalties minoritàries i molts tipus d'entitats neurològiques. Us volia preguntar tant a la doctora Arcas com a la doctora Garcia quina va ser la principal motivació, quin va ser l'objectiu de voler fer aquestes estades formatives a l'estranger o, en aquest cas, en un hospital diferent d'on fèieu la residència. Bueno, en mi caso quería conocer cómo era trabajar en un sistema de salud diferente y también conocer otro tipo de patologías, sobre todo infecciosas, ¿no? Y otro tipo de patologías que aquí no podemos ver, que al tratarse un hospital que estaba en el Caribe había patologías diferentes y también, pues, sobre todo una forma diferente de trabajar y con menos recursos que aquí, que también pues hacía que pudiera aprender técnicas y cosas que aquí no, de manera normal, trabajando, no puedo aprender. Doctora Garcia, i la teva principal motivació per poder realitzar o seguir realitzant, com tu bé deies, aquesta rotació, per què va ser? És necessitat formativa, bàsicament. Jo crec que, i aquí tots els metges estem d'acord, la nostra formació i el nostre estudi no acaba amb els anys de residència, ja siguin 4 o siguin 5, en funció de l'especialitat, i la pediatria doncs, abarca des del neonat al nen de 15 anys, si m'apures, i totes les superespecialitats, no? Cardiologia, endocrinologia, i com us podeu imaginar, en 4 anys no ens dona per formar-nos de forma profunda en cada una d'aquestes subespecialitats i, per tant, i sobretot si tens interès, és com a demandant fer aquesta formació si vols fer les coses bé. Si no coneixes una patologia no la sospitaràs mai i, per tant, la formació és molt necessària en tots els àmbits. Fundamental. Delia, hablabas que en tu sitio de trabajo las cosas son de una manera y que en una isla donde estuviste, en la zona del Caribe, eran completamente distintas. ¿El cambio a nivel profesional fue grande?
Pues sí, bueno, al principio fue bastante duro, ¿no? Porque al final es un idioma nuevo, una cultura totalmente diferente, una forma de trabajar también totalmente diferente y que al final te pone a prueba, ¿no? Porque sales de tu zona de confort, pero también aprendí mucho porque allí, por ejemplo, se lleva mucho el paciente crítico se maneja de una forma diferente a como la manejamos al menos en mi hospital, en el Joan 23. Allí casi todo el manejo del paciente crítico lo encabeza, ¿no? El médico de urgencias, porque allí hay una especialidad como tal de urgencias. Entonces, yo lo que veía es que había mucha importancia del médico de urgencias, tenía un papel fundamental, al final él era más o menos el que llevaba la batuta, ¿no? A la hora de tratar y manejar un paciente crítico, y esto hizo que yo fuera aprendiendo, ya que aquí, bueno, al menos en el hospital donde yo hago la residencia, como que cuando hay un paciente crítico vienen muchos de otras especialidades, ¿no? Y es digamos, el mando del que lleva el paciente crítico, al final lo terminan llevando otros médicos más que el de urgencias, ¿no? Y luego también, pues había enfermedades diferentes, por ejemplo, allí eran expertos, ¿no? Y trataban mucho la drepanocitosis, que yo veía 2, 3 drepanocitosis por día. Incluso había dentro del hospital hematólogos expertos en drepanocitosis con sus protocolos para que desde urgencias, pues desde el primer momento que el paciente con drepanocitosis entraba por la puerta, supiéramos manejarlo. Y ya no solo eso, sino también había mucho paciente politraumatizado, más o menos había 1 o 2 politraumas por día, y también como que se refrescaba mucho, ¿no? La atención del paciente politraumatizado. Incluso me dieron la oportunidad de hacer un curso con maniquí, con médicos de UCI, con ellos. También aprendí mucho allí. Del Caribe nos vamos a Barcelona. Nelly, en aquest cas, la teva rotació cercava adquirir uns coneixements i habilitats que poguessin permetre millorar la qualitat assistencial i facilitar l'atenció de nens amb una condició neurològica, correcte? Correcte, és així. És a dir, el fet de tenir el contacte, no? I el vincle directament amb l'hospital de referència per nosaltres, no? Que és l'Institut Català de la Salut, el nostre hospital de referència infantil és la Vall d'Hebron, doncs permet, no? una facilitat tant a les famílies com als diferents professionals implicats en l'atenció d'aquests nens, que per lo de més, no cal que ho repeteixi, però són nens amb una gran vulnerabilitat social, de salut i que necessiten molts cuidados i molts recursos i moltes facilitats a nivell social que de moment crec que estem lluny de donar-los. Era, per dir-ho d'una manera clara i entenedora, o és la teva rotació en aquest cas, cert que potser un enllaç entre l'hospital de referència, estaríem parlant de Barcelona, i on tu treballes, que és el Verge de la Cinta, si no estic equivocat. Correcte. L'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa és així. Dèlia i Nelly, si ens haguéssiu de donar un titular cadascuna de com definiríeu la vostra estada a la illa de Guadalupe i l'altra fent aquesta rotació a l'Hospital de Clínic, si no tinc mal entès, o Vall d'Hebron, perdona, de Barcelona, quin titular, què és el que més destacaríeu de tot plegat? Bueno, no, en mi caso fue como una aventura, no solo por el cambio y el choque de cómo se trabajaba en mi hospital y allí, sino también por el idioma, ¿no? Y la cultura, que era totalmente diferente a lo que estamos acostumbrados aquí. Pues si tuviera que definir un titular, diría aventura. Jo diria que passió pel coneixement científic i per la qualitat assistencial. La pregunta també és evident, però com vau conèixer, com vau tenir constància d'aquesta beca Olga CBC, com dèiem, és una beca destinada a la formació en un servei fora del que a diari es realitza la formació dels metges i metgesses, i que en aquest cas vau ser vosaltres les primeres que us vau poder beneficiar d'aquesta beca estava dotada en 1.000 euros. Pues en mi caso, justo estaba rotando en el servicio de otorrino, y Carla, que es una de las que está metida en el colegio de médicos y una de las que ha ayudado a que salga esta beca,
I que està dins de me la lo Fundació comentó. Antonius Musa. Perdona. Sí, me comentó que iba a salir esta beca y que sabía que yo quería hacer una rotación externa fuera, bastante lejos, y cuando salió la inscripción, ¿no? Y los datos de la beca, pues ella me dio el enlace y por eso la conocí. Doncs jo vaig rebre a través de la difusió que feu a la pàgina i al correu electrònic dels col·legiats, vaig rebre l'anunci de que hi havia aquesta beca i vaig optar, o sigui, vaig clicar i em sembla molt interessant. Bàsicament, quins són els passos que vau haver de seguir per poder sol·licitar la beca Olga Cebes? Pues, bueno, no me acuerdo mucho, pero seguro hay que mandar una carta con los objetivos del proyecto, ¿no? Que quieres hacer, el sitio donde quieres hacer el proyecto. También tienes que hacer como una carta, ¿no? de motivación sobre el proyecto que quieres hacer, por qué quieres hacer esta rotación, ¿no? Y tu currículum, si no recuerdo mal, y no sé si había algo más, que yo recuerde esto seguro. Pero eran cosas que si, bueno, como residente, si vas a hacer una rotación externa fuera, ¿no? Y tu unidad docente, que al final es el primer paso que te lo tiene que firmar, te lo firma, yo creo que es fácil de pedir y muy interesante. Sí, en el cas de la Dèlia és això, no? Rellenar és molt fàcil. Rellenar un formulari i enviar una sèrie de documents entre els quals hi havia una carta de recomanació de l'hospital emissor, en aquest cas del meu cap de servei del Verge de la Cinta, i una carta de recomanació a l'hospital receptor conforme jo estava realitzant aquella estada formativa. I la resta, doncs, dades fiscals, crec, el que ha dit la Dèlia del currículum i prou. Molt fàcil. Sí, ho deia la doctora Garcia, però a mi m'agradaria fer incís ja abans d'acabar. La formació en una professió com la vostra, la de la medicina, és imprescindible i potser es troben a faltar més ajudes com aquesta que la Fundació Antonius Musa, que és el cor del COM, posa a disposició dels professionals i les professionals, oi? Sí, bueno, yo creo... Sí. Si quieres... Yo creo que como ayudas como esta, sobre todo para los residentes, ¿no? Que muchas veces no hacemos rotaciones externas a pesar de que queremos, ¿no? Y queremos formarnos, también conocer otros sistemas sanitarios, porque saliendo de tu zona de confort al final siempre aprendes. Muchas veces no lo hacemos porque, claro, cuando tú haces rotación externa, ese mes pues no cobras guardias, ese mes cobras el sueldo base, nuestro sueldo de residente es bastante pequeño, ¿no? Entonces muchos de nosotros no lo hacemos por falta de dinero, y una ayuda así te motiva mucho como para formarte más, ¿no? Y dar el paso para poder hacer la rotación externa. A mí me parece muy interesante y muy importante que haya este tipo de ayudas. Jo volia enfatitzar que, és a dir, ajudes i beques per projectes d'investigació n'hi ha molts, però per projectes formatius que impliquin l'assistència n'hi ha zero. És a dir, jo diria que aquesta és l'única i que fins ara jo m'hi he trobat. I és així perquè, o sigui, la realitat dels metges és que se'ns menja l'assistència, és que hem de compaginar formació amb la nostra tasca assistencial i moltes vegades la majoria del nostre temps ho dediquem a visitar pacients, no? I poder compaginar el m'estic formant però a la vegada que estic visitant pacients, com és el meu cas, és molt difícil, i si ho vols fer, com és el cas, no? Que jo ara, a part de l'estada formativa l'any passat, al final he acabat fent un màster reglat en neurologia pediàtrica, doncs corre a càrrec de la teva butxaca. No està contemplat al sistema de formació sanitària d'Espanya un postgrau, una superespecialització. Això no està contemplat. Llavors, això, si ho vols fer, corre a càrrec teu del teu sacrifici professional, personal i econòmic, sobretot, que valga, no? Amb la beca Olga Cebes jo crec que ha sigut com una mica de... No? Ens ha alleugit una mica aquest import econòmic que ens suposa.
Realment això podria donar per un altre podcast completament diferent sobre la conciliació professional, també amb la conciliació formativa dels metges i metgesses. Doctores Dèlia Arcas i Nelly Garcia, les primeres guanyadores o les primeres persones que es beneficien d'aquesta beca o de CBs per estades formatives a l'estranger. Moltíssimes gràcies per estar avui als micros del Compodcast, perquè sabem que és complicat, ha costat molt poder juntar-vos per qüestions de feina, així que moltíssimes gràcies per poder ser avui i explicar-nos una miqueta la vostra experiència en aquestes estades en centres fora del que serien on esteu realitzant la vostra residència. Muchas gracias. Gràcies a vosaltres. Adéu, un plaer. Sí. I moltíssimes gràcies també a tots els qui ens escolteu i ens veieu. Ens sentim i ens veiem també en un proper Com Podcast ben aviat. A reveure!